No, però no em queixe, no senyora. Jo en ma casa estic divinament, com una reina. No em falta res, tinc de tot. El meu marit m'ho compra tot, que ni jo mateixa ho sé. Fixes, tinc frigorífic. La dona sola és un text escrit per Darío Fo i Frank Carrame. Tracta la vida d'una dona que viu per a la seva família fins al punt d'oblidar-se de si mateixa. M'agrada el punt de vista en què els escriptors han fet aquest text perquè han tractat amb cert humor una temàtica molt delicada i això ho valoro moltíssim. Maria és una dona aparentment alegre. Maria verdaderament viu darrere d'un món d'insatisfaccions, de penúries, de llàgrimes. Maria, hi ha un punt a l'obra que descobreix la vida des d'altre punt de vista, d'un punt de vista que li agrada tant que l'espanta, perquè ella no és indigna d'una vida així. Maria és una dona que amaga les seues misèries darrere d'un somriure i una dona que, com tantes altres dones, riuen quan el que verdaderament volen és plorar. Què més voldré, si després de tot només soc una dona? La noche y de alegría hagas un derroche. Nunca te olvides, sigue siendo mía, mía, porque jamás dejarás de nombrarme y cuando duermas sabrás de soñar.